canviem de tema perquè, Mariví, no sé si t'hauràs preguntat mai què es fa quan hi ha una fuita a la xarxa d'aigua corrent. Doncs me l'he preguntat i jo crec que en el següent publireportatge trobarem la resposta. Avui ens trobem al nucli del Talladell, nucli Gagat de Tàrrega, on ens procedirem a realitzar un sistema de detecció de fuites mitjançant la injecció d'heli, anomenat sistema Hidroloc. Aquesta actuació s'emmarca dins la campanya de detecció de fuites que estem realitzant durant aquesta setmana a Tàrrega. El primer que es fa és injectar heli a la xarxa amb un difusor. Injectem un percentatge molt petit del cabal que corre per la xarxa. Llavors ens assegurem aigües avall del tram que volem inspeccionar que l'heli ha arribat i s'ha repartit per tota la xarxa. Llavors ens esperem unes hores a que l'heli surti per les fuites, l'heli barrejat amb l'aigua, llavors la molècula de l'heli i la molècula de l'aigua s'alliberen, l'heli puja per densitat fins que topa amb la capa de formigó del terra. L'heli té l'avantatge que no altera les propietats organolèptiques de l'aigua, és a dir, no altera el sabor, no altera el gust, no altera el color ni altera l'olor. A més, és un gas que no és tòxic i per tant es pot injectar perfectament a la cannada. Aleshores, aquí ve el procés d'inspecció, que el que fem és fer petits foradets al terra de 6 mil·límetres i analitzem la concentració d'aire que hi ha al subsol. En el moment en què l'heli ens dona una concentració anòmala, per sobre de la normal, per sobre de la concentració constant que tenim a l'atmosfera, sabem que allà en aquell punt tenim una fuita. L'avantatge que suposa aquest sistema vers altres sistemes més tradicionals com l'acústic és que no té les limitacions d'aquests sistemes acústics com pot ser el material de la cannada, el diàmetre o la pressió. És a dir, aquest sistema pot funcionar amb qualsevol diàmetre, qualsevol pressió i qualsevol material, no en canvi els altres sistemes que tenen les limitacions de materials plàstics o pressions molt baixes en el qual no pot funcionar. Des de fa temps, Sorea aposta per models de gestió d'aigua en què la sostenibilitat sigui un dels pilars principals. En el cas concret de la detecció de fuites, sota l'eix de la preservació del recurs hídric, s'utilitzen noves tecnologies per poder millorar l'eficiència, reduint els costos operatius, optimitzant el rendiment i minimitzant les afectacions al servei dels usuaris. En el cas concret d'avui hem pogut operar amb una tecnologia de detecció de fuites a través de la injecció d'heli i això ens permet seguir millorant amb el rendiment de la xarxa, que és un dels principals objectius del servei.